Mercury, si encara les fotràs per terra. Té, oita, aquesta és del jutjat. Va, aquesta me l'has de signar. Del jutjat, la mare que els va parir un altre cop. Seran cabrons. Té. Mira, sort que em valen absoldre. Ai, vaig suar tinta, saps? Sort em vaig tenir d'un policia que al final es va penedir. Mare que els va... Però van absoldre, no? Sí, a mi sí. Però l'alcalde què? L'alcalde? Aquest pla, Tejeta. Aquests és que no agafen ni el grip. La mare que els va parir. Però a mi el susto, saps? A mi el susto ja no me'l treu ni Déu. Però ja veuràs com a l'alcalde no li passa res. Què vols que li passi, home? Oh, i saps què és el pitjor? Ara em trobo amb la clientela que em miren collons com si jo hagués fet alguna cosa. Mare que els va parir, colla de borregos. Us fan anar on volen. Hòstia, sempre amb el cap cot. Collons, aixequeu-lo, a veure si agafeu una mica de senderi. Ortega i Gasset ja ho deia, L'home d'avui dia és l'anomenat home massa. Ortega i Gasset, aquests són uns polítics del PP, no? No, és un i era filòsof. Colla. Ortega i Gasset. Doncs mira, saps què et dic? Que m'aniria més bé un tècnic pel collons de nevera. Hòstia puta, que no hi ha qui l'arrenqui. Ai, Ortega i Gasset. Molt bé, home. Doncs ara ja em cauen més bé. Qualsevol dia els pots portar a fer el carajillo. Em sembla que serà difícil. Bueno, home, doncs un sol i sombra, que no ve d'aquí. Si arreglo la màquina dels collons. Ai, la mare del tant. Hòstia, mira. On deixo les caixes de cervesa? Collons, nano, on te les vols deixar? On te les deixem sempre a darrere? T'has fet mal. Hòstia, collons, mira quin tall. Vols dir que no m'hauran de cosir? Hòstia, veia cop. Ostres. I què és el de l'alcalde? Tu ja has deixat les caixes a darrere? Doncs ja pots fotre el camp. Veus? Un altre borrego. Un altre home massa. Això! Massa confiança és la que els hi dono. Saps quin és el meu problema? El meu problema està en què els hi dono massa confiança. Hòstia, tracto massa bé la gent. Sort que em retiro. Hòstia, és veritat, tu Freddie Mercury, ja duies les cartes quan hi havia aquí els meus pares, no? Oh, i tant. Recordo aquell temps amb nostàlgia. Era un altre món. Em retiro. No pensis que em tiraré al fons d'un precipici o em llançaré a les vies del tren. Em retiro. Clar, la caseta i el tros. Oh, mira, sí, home, la setmana passada vàrem acabar de posar l'última valla que faltava. El somni està a punt. El somni de tota la meva vida. Una caseta als Monegros. Collons, els Monegros. Però vols dir que allò no és una mica fresc aquí, una mica xut? No, també hi ha una zona molt maca i de regadius. La caseta està a la sortida d'un poblet. Mira, sembla talment com si anunciés l'entrada en una vall amb les muntanyes al fons. Collons, Freddy, és que ets un puto poeta, tio. La naturalesa és la poeta. Només cal escoltar-la i observar-la. Sí, no, el que tu vulguis, però si jo agafo un llibre de poesia, collons, a ells no els entenc. En canvi, a tu sí que t'entenc. Hòstia, tu pots dir-li a qualsevol fill de puta com si li estiguessis entregant un ram de flors. Home, gràcies. Però el que acabes de dir m'ho puc prendre com una virtut o un defecte. No, collons, com una virtut. Hòstia, el teu és una virtut. El defecte és el dels polítics. Aquests sí que són uns cabrons que van entregant ram de flors però al mateix temps t'estan dient que ets un fill de puta. Aquests el que remenen són rams de calés. Mira, i a més, és que ens estan enganyant. Però, escolta'm, en comencem a estar fins als collons, Aquests no se'n sortiran de rosites. Veuràs quan manin els meus. Aquest matí un grup violent ha agredit... Ara veig que no sóc l'únic que n'està fins als collons. Fins i tot el president de la Generalitat i la presidenta del Parlament han arribat en helicòpter al Parc de la Ciutadella. Escolta'm, Freddie Mercury, no necessitaries pas un bar? Jo et faig el canvi, tu et quedes aquí i jo me'n vaig als Monegros. El bar de civilització. I jo me la tiro a l'esquena. Ben fet, sí senyor. Tu sempre ho has dit, que aquesta és una societat precivilitzada. I tens raó, sí senyor, i estic d'acord. Si aquesta fos una civilització com cal, collons, jo no tindria aquest bar. Hòstia, jo tindria un pub,
o una boat. Oh, però no queixis, tens el que has de tenir, un lloc on guarir-te, una feina resultona i el que és més important, estàs voltat de cervesa. Ets un mal parit, Freddie Mercury. Gràcies. Saps? Jo sempre em queixo. És l'únic que he heretat del meu pare. Bueno, la queixa i el bar, però és tot l'únic que m'ha deixat. Escolta'm, passa'm bé el cap. I la teva dona, la Cyndi Lauper, què hi diu d'això de que us n'aneu als monegres? Diu que s'avorrirà, però ja coneixes com són les dones. Un cop sigui allà, ja s'espavilarà. Home, és un bon canvi, clar, heu viscut tota la vida aquí. Però jo ja no aguanto més a la gent, tu. Mira, avui n'hi ha hagut un que m'ha fotut una santa bronca perquè li ha dut una multa. Ahir, un de poc em fot escales avall perquè li duia un certificat d'Isella. Abans d'ahir, un altre que... és igual. Saps què et dic? Que t'has guanyat una cervesa. Sí. I que no serveixi de costum, però avui convida a la casa. Ja saps que no puc beure estant de servei. Home, m'ho diràs de conya, no? Va, fota't la cervesa. Saps què? Com que no podem fumar, val més que beguem. Què? Que no podem fumar? Qui ho ha dit que no puguem fumar? Saps què et dic? Que em passo la llei antitabac per l'Arc de Triomf. En si a casa meva m'han de venir a dir si puc fumar o no puc fumar. Popescu? Ai, home. Hòstia, Freddie Mercury, i no trobes a faltar els caliquenyos? Oh, de tant en tant me'n foto algun, però haig de vigilar. Ho haig de fer d'amagat. Si la dona em veu, ho explica al metge. Mira, a la caseta, el mes que ve, ni cartes, ni tonteries, ni certificats. He fet un curset d'horticultura. Que cardes, fotràs de pagès, però no t'has fet gran ja per això. Oh, mira, ja jo estic veient. A la dona li he posat una saleta amb televisió i la ràdio. No hi penso posar-hi els peus. Ja et dic que m'he retirat de la humanitat. Molt bé. I els nanos? Els Què hi són nanos? Els nanos ja vindran quan vulguin. Ells ja tenen la seva vida feta. I a més, de tant en tant és quan es recorden dels pares. Hòstia, em fas enveja, Freddie Mercury. Collons, tu te'n aniràs al paradís i jo em quedaré aquí, en aquesta merda bar, aguantant tota la patuleia de polítics corruptes, de policies malparits, de cantants pro festa i aguantant aquesta merda de clientela que tinc que no me la mereixo. Què cardes? Ostres! Què et passa? Però què car... Hòstia, Popescu, tio, tu no havies fet un curset de primers auxilis? A mi no m'atabalis, tio, no passo. Collons, carda-li una morrejada! No, res, que no, tio! Cago, d'en si hauré de saltar i cardar-te una... Tio, truca algú, tio, que jo no... Si no tinc cobertura, home, ni mòbil, no m'atabalis.